Bon dia, què tal? Segurament us estareu preguntant qui som nosaltres, què fem aquí, per què has arribat tu a escoltar això. Doncs bueno, nosaltres som la FEB, som una entitat sense ànim de lucre que casualment aquest any celebrem 15 anys. 15 anys de fundació a Barcelona i 5 anys a València. I com ho celebrem? Doncs hem tingut la idea brillant que mai ha tingut de fer un podcast en català. Llavors, bueno, farem un podcast de 4 capítols on cada capítol tractarà una mica sobre temes socials que nosaltres treballem com a entitat i dins de l'ecosistema social. I avui, com a convidada, tenim una persona super especial i us presentem a la Laia Bernués. Hola. Que, bueno, ella és delegada de la FEB, és comissionada d'Internacionalització i Estratègia de la Coordinadora de Mentoria Social, és vocal de Joventut a la Federació Catalana de Voluntariat Social, és membre de l'Advocacy Committee, Mentoring Europe i moltes coses més que segurament no tindràs al teu LinkedIn perquè és d'on he tret la informació. Així que, què tal, Laia? Com estàs? Molt bé, moltes ganes de començar amb aquest podcast i a aprendre i a xerrar. I se m'ha oblidat dir que el seu càrrec més important és que és la meva jefa. Llavors això serà una entrevista, super rigorosa, crítica. Ja m'ho imagino, això espero. Serà com quan el rei emèrit anava a Televisió Espanyola. Exacte, una mica. Bueno, doncs et volia preguntar una mica com has arribat aquí, a aquesta cadira que ens acompanya avui. Bueno, jo estava fora i m'han dit... No. T'han promès un entrepà. Exacte, m'han promès un entrepà que l'espero. Doncs, com he arribat a la FEB? Sí? Bueno, doncs, ostres, això ens hem de remuntar al 2008, que... Tiempo A, en el Pleistoceno, que una oferta de feina. Allò, postures, una oferta de feina, conec el Borja havia començat a fer la FEB aquí, els Espinitos i tal, m'ofereixen una feina, bueno, vaig a una oferta, descobrim que jo era de Cau, ell era d'Esplai. Uf, això és... Tema delicat, vaig pensar, no m'agafaran, i sí, i el van agafar. I el van agafar i aquí portem 15 anys. I el Borja va entrar a la FEB, doncs perquè, bueno, la FEB és francesa. Clar, això s'hem oblidat de dir, perdó. D'origen francès? La FEB és una entitat molt gran d'origen, o sigui, molt gran a França, perquè és d'origen francès, i nosaltres som l'única delegació fora de l'estat francès, no? Exacte. Bueno, hi ha un asterisc. Hi ha un asterisc, que és que ara estan començant a Brussel·les, al costat francès, no fos cas. Però sí, el 2008 van començar a aterrar aquí, a fer visites i tal, llavors justament el Borja va anar, bueno, això el 2007, va anar cap allà a fer Erasmus a Toulouse, a fer un Erasmus a la FEB. I li van dir, escolta, quan et tornis a Barna, ens ajudes a muntar la FEB a Barna? I va dir, vinga, sí. I així ja va començar tot, en aquest tinglau que estem... Sí, com que et demano un favor, no? Una mica en plan, em pots ajudar un dia? Tinc una mudança d'un dúplex amb tot ple de mobles. Total. I res, llavors sí, de fet som l'única antena durant un mogollon d'anys. Brussel·les ha començat ara, però sí que és cert que hi ha la idea de començar una mica... doncs en altres llocs, a treure el cap, perquè era una mica la idea en Barcelona, però amb tota la crisi del 2008 es va aturar, així que, bueno, a veure cap on va. Molt bé. I bueno, no sé quin ha sigut el teu moment més important aquí a la FEB, professionalment, com aquest punt d'inflexió que... Doncs, ostres, a nivell... Així, no sé, crec que en diria molts. També, no tant d'important, sinó més com... d'emoció, no? De dir, uah, que te'n recordes. Me'n recordo molt, per exemple, a final de curs, quan fem això, les festes de final de curs, els xavals, no sé què, o quan era tècnica, no? Que xerràvem amb els pares i les mares i encara me'n recordo o amb les voluntàries, que encara amb alguna tinc contacte i tal, i són moments que li posen sentit a la feina que fas, no? I a les subvencions i totes aquestes coses que són una mica pal. Però jo què sé, els premis de voluntariat han sigut superemocionants. No, però diguem-ho, hem guanyat tots els anys, sempre. No, però bueno, hem guanyat un primer premi i un tercer premi i, hosti, ni tan mal, Vull dir que superorgulloses, el segell de qualitat de coordinadora de mentoria també va ser com molt guai. I després també un moment que recordo molt és quan França va voler, va acceptar adoptar la mentoria com a paraula de la metodologia que feien, perquè és el que estàvem fent. Aquí ja feia molt de temps que ho estàvem dient, estàvem a la coordinadora de mentoria, estàvem com picant molta pedra, ja havíem tret el cap cap a Europa també una mica,
I els francesos estaven com, no, nosaltres fem acompanyament individual. Hòstia, però col·legues, que és el mateix. I quan van dir, ostres, vale, sí, que a partir d'allò a França va fer tot un pet i tota una sèrie de circumstàncies, va ser com, oh, que guai, doncs sí, pica pedra, es funciona. I va ser un moment molt xulo. Molt guai. Mentoria social. Mentoria social. Palabreja, Toma, ja. No, però realment la nostra entitat és veritat que el gruix dels projectes es dedica una mica a la mentoria social. No sé si ens pots explicar què és, perquè per mi mentoria social és el que fa el rei emèrit amb Froilán allà a Abu Dhabi, en plan... Que va prenent molta nota, Sí, però crec que no és ben bé això, no? No va per aquí. Bueno, la missió de la FEP és fomentar el voluntariat juvenil, És a dir, que com que la missió serien més els mentors i mentores, però els projectes que ens ocupen i la metodologia que ho fem i tot plegat és la mentoria social. Que al final la mentoria social és provocar una cosa que es dona naturalment. I dius, de què m'estàs parlant? Bueno, doncs si ens posem a pensar, no? Tu que has estudiat periodisme o jo educació social... Vaig copiar tota la carrera, però... Jo no diré res que no vull que em retirin cap títol. Hasta aquí puedo leer. Però no, allò que hem escollit camins a la vida, que segurament tenim algun amic o alguna tieta, algun profe, algú que t'ha donat una pista, t'ha dit aquella frase, t'ha donat aquells consells, t'ha portat cap allà, i que han sigut mentors i mentores. Si ho penses en perspectiva, és com, ostres, sí, et dic, pensa en un mentor o mentora i pensaràs en algú segurament. I els mentors i mentores està estudiadíssim, no perquè ho digui jo, sinó perquè diuen els que en saben, que et facilita poder arribar a segons quins estudis, poder tenir segons quines feines i tot plegat. Aleshores, hi ha gent, hi ha persones que no tenen tanta facilitat i el context per poder detectar mentors i mentores, i nosaltres el que provoquem és això, provoquem una relació de mentoria que és formal, la provoquem, i això serveix més enllà de l'impacte immediat que té, no?, d'autoestima o potser el no abandonament o fracàs escolar o la millora de notes fins i tot pot ser, no?, o moltes altres coses, millora de competències, bla, bla, bla. Més enllà de l'impacte més ràpid o més immediat, hi ha un que és a llarg termini, que és aprendre a detectar possibles mentors o mentores que tinguis al teu voltant. Clar. Molt bé. M'encanta la Laia perquè ho explica tot com molt senzill, no? I sempre reflexionem amb l'equip del llenguatge ONGista, que a vegades jo, per exemple, ja has vist que han sortit un parell de palabrejas ja, en plan punt d'inflexió, coses d'aquestes. Què és la mentoria? Doncs eina social executiva que no sé què... No, és que no s'entén. Però sempre, tu ets molt defensora d'evitar una mica aquest llenguatge tan tècnic, no? No, i perquè el llenguatge tècnic està bé en les situacions que jo què sé, en un debat de no sé què, superespecialitzat de no sé què. Home, doncs sí, és interessant perquè ja estem en un altre nivell, no de coneixement ni res, sinó com que vols anar més enllà. O perquè hi ha hagut moltes lluites que han fet que hi hagin paraules que ara siguin així políticament correctes, perquè darrere hi ha molta lluita i molt discurs i molta cosa. Però quan vols explicar segons què, així fàcil a tothom, a la iaia, que jo sempre us dic, no, sap la iaia? La teva iaia sap de què treballa? Si tu li dius, iaia, de què treballo? T'ho diuen una frase? No, doncs no ho estem explicant bé. Això no ho estem fent entendible, perquè nosaltres sabem molt de lo nostre, per tant, fiques les 4 paraules, entre nosaltres ens entenem i veus els altres en plan, vale, de tot el que m'has dit, les 4... No enteno de tota la frase, no? És com... I a mi que ma mare encara em digui, perquè oi que ara ja ho he entès, 15 anys fa, que treballo a fer, oi que és no sé què, i és com... Més o menys. Sí. Tenim un problema. Totalment. Ma mare entén de què treballo, però quan li explico em diu, i no t'agradaria cobrar en algun moment? I em sap, mama, cobro, és una feina, saps? És com voluntària, cobrar... Sí, però bueno. I quan tu te'n vas a França, clar, perquè m'imagino que tindràs reunions amb 40 ties i tios de tot França, no?, de cada ciutat. Llavors, com és aquesta interacció? Quines diferències trobes, sobretot en el món social, inclús en el llenguatge, entre els francesos i nosaltres? Home, doncs bastanta, Primer que jo crec que hi ha un tema ja cultural de que tu tens una mentalitat i ells una altra. I allà, per exemple, és un país, un estat supercentralista, molt de l'estat del benestar i moltes ajudes i també molta lluita i molta democràcia darrere. I es nota en el seu llenguatge, en el tarannà i tot plegat,
I per contra nosaltres és un altre tipus d'estat, descentralitzat, amb competències pròpies, que tenim una democràcia molt jove, perquè hem tingut 40 anys de dictadura. I no hem passat per la guillotina ningú passa per la guillotina, exacte. I, per exemple, la proximitat que ells tenen amb els polítics, amb la que tenim nosaltres, està en llum. O sigui, aquí costa fins i tot apropar-te a un regidor o una regidora i allà poden parlar amb el president de no sé. O sigui, és una altra història, això per començar. I després, amb el llenguatge, també el fet de parlar un idioma estranger. Home, jo controlo molt el francès, però no, que a vegades és com vols fer tot un discurs o alguna cosa i acabes com reduint el missatge fins que... Per això, perquè es barreja l'idioma, la cultura, el voler fer el projecte com l'entenem aquí, com l'entenen allà, vull dir que es barregen moltes coses. Home, no és fàcil del tot, però ens portem molt bé. Molt bé, trencant estereotips. Està bé. Ens hem de deconstruir també en aquest sentit, no? Que sempre mirem els francesos com a distància. No, i que ells han après molt de nosaltres. Nosaltres tenim que aprendre molt d'ells, però ells també han après, i ho reconeixen, i han après molt de nosaltres, així que res d'anar amb el capcot, que és com molt català, també en plan... No, catalanet a complexar. Exacte, anem traient pit que ho fem molt bona feina. Molt bé. I bueno, a França sí que hi vas molt, però fa poc també vas anar al Parlament Europeu, no? Juntament amb la FEB i altres entitats. Amb la FEB França em referia, perquè entenc que la mentoria està com donant una mica... O sigui, s'està donant empenta, no? Des d'institucions i tal. Això, com valores aquest punt en què estem ara? Doncs la veritat és que sí, que estem bastant a tope a Europa. Vam anar això al Parlament Europeu a presentar un position paper, que és com una declaració de ens posicionem, volem que la mentoria estigui a tot arreu a Europa, que tothom qui vulgui tenir accés pugui tenir accés i tal. En quin calaix de quin despatx creus que està guardat aquest painot? No, esperem que no. Esperem que no. Però sí, vam anar... Ostres, la veritat és que aquest també és un moment d'aquests que em preguntaves abans, també va ser un moment com molt emocionant, en plan, uala, després de tant de temps ja estem aquí, que fort, no? Va ser molt guai. I la idea és això, és portar molt més enllà la mentoria i arrel de treballar amb Europa també estem treballant amb gent o sigui, més internacionalment encara, amb gent de Singapur, Estats Units, Canadà, El Salvador, no? Com gent variopinta, en temes de mentoria també, per poder portar la mentoria més enllà, també, si es pot, Nacions Unides i tot plegat, no? Com que per internacionalitzar encara més la mentoria. Molt bé, perquè tu sempre dius, a l'equip, quan tenim reflexions i tal, sempre com creus en el poder transformador de la mentoria, però com a gran escala, no? Com que no només en aquest petit vincle d'una persona amb l'altra que la pot fer canviar o no sé què, sinó que pot canviar inclús la societat, no? Sí, totalment. Totalment. Per exemple, als Estats Units, que és la cuna de la mentoria moderna, per dir-ho així, que allà tenen 15 milions de relacions de mentoria cada any. Es vet al cap. I allà parles amb la gent i la mentoria és com una cosa entesa molt normal. A l'Obama per la mentoria, vull dir que és com la mentoria tothom n'ha tingut en algun moment. Així que, i la idea és aquesta, és poder normalitzar la mentoria i que tothom en pugui parlar, fins i tot la que ja de normal anem vivint, no? I l'impacte, sí, clar, perquè no és el mateix quan tu fas, però això en tots els projectes socials, quan tu fas una acció amb una, dues, tres persones, que quan la fas amb moltes. Quin és el problema de fer-ho amb moltes també? És que, ostres, que calen recursos i tot plegat, perquè la feina s'ha de fer bé, i no per arribar a tot arreu i tot plegat. Aleshores, per arribar a molts llocs hem de deixar de fer-ho també. No, molt amb qualitat, que és com aquí sempre parlem, no? De fer-ho bé, les coses bé, jo amb xup-xup, cuinat a foc lent. Clar, com molt artesanal. Exacte, és com molt... Al final la mentoria és molt quirúrgica, molt quirúrgica. Molt bé. I dins d'aquest ecosistema que ara s'està tornant una mica més gran, i és veritat, o sigui, per què no dir-ho, que moltes entitats grans, fundacions, organitzacions, com que s'estan interessant molt i estan ficant-se al món, no? Per exemple, vaig veure l'altre dia, és una tonteria, però que el Barça i la Fundació La Caixa, doncs el mateix, havien fet un projecte de mentoria i tal. Com una entitat com la FEB, que és una entitat petita, aquí a Barcelona, en quant a tamany, com aconsegueix posicionar-se en aquest ecosistema? Palabreja un altre cop, Ecosistema, no? Que no pots sentir aquí, perdó. Doncs en aquest ecosistema... No, però jo crec que sí, que nosaltres som una entitat relativament petita, no?
sí, són petites. Comparat, al final tot és segons... Tenim un microones només, això vol dir. Així que són petits i un lavabo. Però sí que són petits, hòstia, però fem molt bé la feina. Crec que som referents en segons què. I és cert que diem, no? Treballem amb una metodologia innovadora. Bueno, potser després de 15 anys ja no és tan innovador el que estem fent, però sí que crec que és innovador el com ho anem fent. Hòstia, és que tota la penya que treballem aquí, cada any tothom en rep alguna formació, no sé què, no? És com intentem millorar el projecte, quan no és una i és una ceba. És a dir, que innovem en aquest sentit. I tots aquests coneixements que anem adquirint i tal i qual, com que també els posem en oberts. Aquí, jo què sé, tenim tots els recursos, per exemple, no? Les fitxes de la companyia Teca i tal, tenim un obert. O estem en grups de participació, a xarxes, en què també donem els coneixements en obert. Vull dir que crec que som innovadors en aquest sentit i que a les petites tenim molt a dir també, no? I, bueno, al final, quan portes 15 anys o altres entitats que fa molts més anys que estan amb el tema de la mentoria, doncs sí, tenim molta veu i molt... No sé si vot, però molta veu sí que en tenim. De veu en tenim molta. Estem fent un podcast, imagina't. Sí, tenim coses per explicar. Totalment. Molt bé, Laia, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Merci a tu. Ha sigut molt interessant. I ara ve una secció sorpresa que no sé de què va. És un atracament, ja us ho dic ara, Sí. Doncs hola a tots i totes. Hola, Laia. Hola, noi. Què tal, com estàs? Molt bé, a l'expectativa. Bé, doncs d'això venim a parlar una miqueta ara, no? Amb aquesta entrevista que hem vist fins ara, doncs t'hem conegut una mica més en la faceta més professional i Sí. ens agradaria també tocar una mica la faceta més personal, no? De conèixer-te una miqueta més i també veure com tu et coneixes també. Farem breu, tampoc Vinga. passarem gaire de temps. Dale. Per començar i per en plan en matèria, parlarem de l'horòscop. Tu Vinga. ets nascuda el dia 13 de juny, si no m'equivoco. Efectivament. He contactat amb l'administració d'aquesta empresa i m'han donat l'informació. Llavors, doncs, clar, tu veuràs que pues, podreu veure com li ha d'anar el dia a la Laia i a veure què n'opines del seu horòscop. I com saps, els horòscops, doncs, pots triar una miqueta, no? La gràcia de l'horòscop és agafar els 4 que tu vegis primers i que et convenci més aquest tal que eres, no? Per suposadíssim. Vale, doncs jo et porto 4 propostes i tu em dius amb qui et quedes. Vinga, va. Vale, vinga. Vinga. Va, la primera, que no sé on és, diu: te has repetido a ti mismo que el trabajo duro tiene recompensa, Géminis. Y así es, pero llevas demasiado tiempo esperando que ocurra el milagro. Como es evidente, ese sacrificio laboral te está pasando factura en lo emocional, en lo mental y en la salud. Así que recuerda que hay otras facetas en tu vida y no dejes que una de sus aristas te termine quemando. Val. Quemazón, ¿vale? El primer és quemazón, el següent és breu. Opció. Comienza la semana con motivación y mentalmente vuestros tus objetivos. Aquest és escuet, no s'ho han currat gaire, la veritat. Com veiem, hi ha diferents Géminis, tenen diferents camins que prendre. El següent, que ara es mira una miqueta més, és sin darte cuenta, te estás nadando contra corriente a diario en el terreno laboral. Deberías escuchar más las opiniones de los demás, especial si ves que eres la única persona que piensa distinto. Partint també aquest, I l'últim es diu, aquest és bastant durillo, ten cuidado con los chismos y malediciencias, tanto si vienen de otros como si eres tú mismo quien los extiende a fin de lograr algún objetivo en el trabajo o los negocios. Podrían tener un efecto indeseado. Això quan ho van escriure van anar al lavabo i ximpuc, no? Van dir, Sí. avui què hem fet? Amb quin em quedo? Sí. Hòstia, em quedo amb el segon, perquè ja que avui estem fent el podcast... Vale, pues Como que- motivación y... Ah? No, Ojo que no descarto algun dels altres, eh? nosaltres també som més d'advertència, que mercenaria també, eh? No descarto els altres, en plan, ojo peligro, i dius, vale, Sí. vale, no, me lo cojo. Vale. Però dius, Però és que ens quedem amb la motivació. però la motivació, perquè estem aquí taca-taca-troca, no? Claro. Normalment no comencem així un dia, tampoc. Bueno, continuem amb el següent, que ja m'està passant el temps. Molt ràpid. Dale. Però vinga, el següent és, tu coneixes alguna persona famosa que faci els anys, parlant també del dia del teu aniversari, que és el que m'he agafat aquí amb el ferro roent, perquè no sé què fer. Doncs, coneixes alguna persona famosa que faci els anys el dia del teu aniversari? Sí, una persona de l'equip fa l'aniversari el mateix dia que jo. Ah, sí? Sí. Ah, t'he sorprès ara. Sí. La Nuri. És veritat. Doncs les dues compartiu, et diré 4 persones, a veure, també, pot ser també una. Perquè clar, les 4 fan bastant per tu, jo trobo. Ja, l'Evaristo Páramos, de la Polla Record, Mola. l'Adrià Puntí, O sigui, la Montserrat Roig
Vale. I, aquest no sé, però el Juan Carlos Navarro, la Bomba Navarro. Poca broma. Vull dir, Aquest. un jugador de bàsquet, Laia, per favor. joder. No. Pensava que aquí connectaríem, però clar, és que no Sí, sabia. però deu ser per l'alçada, no deu ser per això. Però és un referent. Vale. Correcte, que sàpigues que és una dada que és important. Que Importantíssim. I també te la quedes tu. Vinga, per mi. Està guai. Dels 4, amb quin creus que t'identifiques més? Amb la polla. Sí, no? Sí. El meu barista para molt. Bueno, sí, fa bastant per tu. Vale, i ja l'últim, un petit quiz, que això és per veure tu com coneixes la FEP i també a la teva persona. Vinga. Jo et diré 4 tuits, vale? I m'has de dir quin és de la FEP. Ah, ostres, vale. Vale, primera opció. Tot el suport a la comunitat educativa en el tercer dia de vaga d'educació. A les aules i als carrers defensem una educació pública en qualitat i de català. Val? I en català, perdó. Segona opció. No gastes diners pel Black Friday. El Black Friday és un invent del sistema capitalista que perpetua i multiplica problemàtiques socials com l'explotació infantil, el consumisme, la contaminació ambiental o l'endeutament de la classe treballadora. Vale? Educació, Black Friday. La tercera és: ens solidaritzem amb Palestina. Avui Dia Internacional de la Solidaritat amb el poble palestí, seguim reivindicant l'autodeterminació de Palestina per la llibertat i el reconeixement de tots els drets. La tercera Palestina. I l'última: veiem com els anuncis de joguines per nens perpetuen els rols de gènere i indiquen també a tots els infants com han de ser, com han de comportar-se i a què han de jugar. Que sí que podria ser qualsevol dels 4. Ah, bueno, és una mica, potser la gràcia d'aquest joco que estem fent aquí. Doncs no me'ls sé els dits a la FEP, però podria ser qualsevol dels 4. Té trampa, la pregunta. Bueno, t'has dit Té 4... trampa. Va, seré políticament correcta. Va, la primera amb educació. Black Friday, a Palestina o infants i rols de gènere? Educació. Educació. No... Aquesta és del grup Arran Judent, que també és una mica del rotllo, eh? El de la FEP és el del Black Friday, però que he trobat com bastant hardcore, no? Un rotllo... És que... També de la resta no hi ha. Hi ha una part aquí activista, també. Sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Que l'equip és bastant activista. Oh, i tant. Vale, vinga, ja l'última. L'última, la segona i l'última, eh? Tampoc és que... Quin d'aquests tuits Vinga. és de Laia Bernués? Hòstia santa. Primera opció. Orange té un servei molt dolent. No diuen ni piu, i ja fa una setmana. #vergonya. C. Següent. Malauradament, la xarxa d'aparcaments de bicicleta és insuficient en alguns espais de la ciutat i el projecte d'ampliació està sobre el paper. Reclamem més aparcaments de bicicleta i més seguretat. Tercera opció. Amb només un 2,7% d'espelta, em sembla enganyós el nom del producte. Més que d'espelta, és el minitoc d'espelta. I última opció. Complicat trobar coses sense oli de palma al supermercat. Compreu al forn del barri sempre. Podrien ser uns quants, també. Què? Que podrien ser uns quants, també, eh? Orange, bicicletes, pa d'espelta o supermercat? Comprar local, sempre. Comprar local, sempre. Del forn de... Sí, Opa. al fons del barri. No, tu vas denunciar un dia que el pa al Bimbo només tenia un 2 d'espelta, només tenia un 2,7 d'espelta al Twitter, etiquetant a la Bimbo perquè també fas valer la teva... Doncs imagina't si sóc conscient del que escric al Twitter. Efectivament, jo vaig veure i vaig dir, hòstia, sembla un Twitter del Twitter del Carlos Ríos, una mica. Una mica. Això de tenir bon de temps. Bueno, a veure, Algun dia que estava avorrida. es va fer una mica de cerca de periodisme. Total. Doncs res, doncs fins aquí la meva... Molt interessant, la nostra secció. Sí, va ser... Vaja, Sí, no. sí, parlàvem de tu, home, clar. Merci, Eloi. A tu. Bueno, i ara us presentem a la Clàudia Castro, que ens farà una secció molt guai. D'acord, doncs jo vinc a fer aquesta secció on vinc a presentar una mica doncs, un recurs pedagògic, no?, a cada podcast dels que tenim disponibles pel voluntariat. La secció d'avui anirà sobre l'amor romàntic. Llavors, sí, entenem que l'amor romàntic, no, són el conjunt de creences, pensaments, etc que estan com establerts a nivell social sobre com estimar i ser estimat. Aleshores, jo crec que estic totalment legitimada per venir a criticar l'amor romàntic, tenint en compte que he vingut enxitxadíssima al metro escoltant... Què t'ha passat al Anna. metro? Vale. I tenint en compte que la meva habitació de l'adolescència estava presidida per un pòster del Nick Jonas dels Jonas Brothers, d'acord? Això- Llavors, gens Ets hipòcrita... la indicada, sí, ets la gens indicada per hipòcrita aquesta per part secció. meva venir a criticar l'amor romàntic.
Llavors, parlarem de 3 mites de l'amor romàntic. Mite número 1, l'entrega total, no? El mite de la mitja taronja. Aquest mite, fa referència una mica, doncs, a això, no? A l'entrega total, a l'amor predestinat, bla, bla, bla. Llavors, per parlar d'aquest mite, no? I per posar exemples, anirem al terreny musical. Aleshores, jo, que sóc com ja sabeu, sóc una professional de rigor, per poder parlar d'aquest mite relacionat amb la música he fet un estudi, no? Llavors he fet una enquesta sobre quines són les cançons que indueixen... No t'estic creient gens, que indueixen més a l'amor romàntic. És cert que la mostra total de persones que han participat a l'enquesta és d'una persona i ni confirmo ni desmiento que aquesta persona sóc jo. Llavors, M'encanta. rànquing. He intentat buscar cançons variades a nivell llenguatge, etc, no? Perquè no es repetissin. Llavors he fet un rànquing de 3 cançons, que és Sense tu, de Teràpia de Xoc. Sense tu. Exactament. Sin ti no soy nada, de l'Amaral. I No puedo vivir sin ti, de Los Ronaldos, no? I són cançons doncs, que ens conviden, no? A pensar doncs, això, que si tu... Un dia em vas dir boomer, tu, a mi. I ja estàs dient aquestes 3 cançons, eh? Bueno, Molt bé. No, estàs... Sí, se me'n va una mica de generació. Manano. Maná, no. Maná sempre temazos, labios compartidos. Llavors, això, aquestes cançons ens parlen, no? Una mica de que si no tens la teva persona ideal, la teva mitja taronja, doncs no pots viure i tot és caòtic. A part, jo vull afegir perquè em consta que en aquesta oficina hi ha una persona que té una fotografia amb Carlos Baute. Dios! Llavors, en aquesta... màxim. Sí. I en aquesta secció vull afegir també una cançó que té el Carlos Baute amb la Marta Sánchez, que es diu Colgando en tus manos, no? Que diu que estoy colgando en tus manos, que no me dejes caer, no? Amb tota la pressió, en plan, hosti, tio, que jo penjo de tu i si ara et mous jo me'n vaig una mica al traste, no? Sí. Llavors, són cançons que ens fan pensar una mica com l'amor romàntic, no? Doncs ens va entrant pels mitjans, per la música, pels llibres, etc. Llavors, per últim, hem parlat del mite de la mitja taronja, però en aquesta oficina tenim un altre mite, que és el mite al qual nosaltres fem apologia, que és el mite de la cirera. El mite de la cirera vol dir que si en venen 2 bé, si en venen 3 també, i si en ve una de sola, carambola. Ole, molt bé! Quin mite, m'agrada aquest. I després, d'acord, parlarem ara i ens posarem una mica seriosos perquè parlarem del mite de l'amor heterosexual, no? Com l'amor romàntic al final sempre és un mateix tipus de relació entre un home i una dona. Llavors, és important tocar aquest tema especialment quan tenim una diputada en el Congrés, la Maria Ruiz, que és diputada de Vox, que ha parlat d'un alarmante aumento de casos de homosexualidad y transexualidad que se están produciendo en los últimos tiempos debido al adoctrinamiento del gobierno, d'acord? Heavy, eh? I el fet és que aquesta dona després ha sortit i ha dit, hòstia, no, que ho vaig dir malament, no? I ho ha intentat arreglar. I per arreglar-ho ha dit, yo no quería decir en absoluto que fuera alarmante el aumento de casos de homosexualidad o de transexualidad. Lo que quería decir es que en muchos casos de homosexualidad se viven en transexualidad por el adoctrinamiento de los menores por culpa de estas leyes. Jo, sí, ni ella mateixa sabia molt bé que... Exactament, que dius, bueno, ho has millorat. Pensava que anaves a dir, no, si jo tinc un amic que és homosexual, és la típica aquesta. Ha dit això, que dius, bueno, gràcies per l'aclariment, ha millorat molt la situació i tots hem entès el que vols dir, no? Llavors, d'una banda, no, aquestes declaracions ens fan pensar com és de necessària l'educació sexual perquè clarament aquesta persona té una confusió una mica, no?, entre el que és la identitat de gènere, l'orientació, l'expressió, etc. Llavors, a banda d'això, he portat una llista perdó, he portat una llista de pel·lícules que fan referència al mite de l'amor heterosexual, d'acord? Que és bàsicament totes les pel·lícules. Llavors, no ens allargarem més, però sí que reclamem... Mar adentro també? Bueno, una mica. Bueno, sí, bueno. I el que sí que reclamarem és la necessitat, no?, de que hi hagi cinema, sèries, etc., amb referents molt diversos i que no necessàriament cal que la pel·li, no?, se centri doncs, en una parella, no?, i una persona que de cop descobreix que li agrada una persona del seu mateix gènere i llavors té tota aquesta introspecció, que està bé, que existeixin pel·lícules així, però que també poden existir pel·lícules on els protagonistes siguin una parella i no vagi tot entorn del conflicte que et suposa, etc., no? Però bueno, ho deixem aquí. I després, últim mite, el mite de la gelosia. Llavors jo estava documentant-me, no?, i fent una mica de recerca sobre la gelosia i l'amor. I vaig trobar
a l'Spotify, no? Una llista de reproducció que es diu Celos y sospechas, canciones de amor en duda, i em va fer gràcia, no? Canciones de amor en duda. Però qui vol posar-se aquesta llista de reproducció en plan per posar-te gelós? Bueno, és que l'amor romàntic ha calat molt i llavors el tema és que em feia gràcia que parlessin de canciones de amor en duda quan en realitat no és una manera suau de parlar de cancions que parlen de la violència, no, del sistema cis-heteropatriarcal. Llavors, després, cançons. Aquí, de fet, tinc apuntat el guió, Aquí todo mal, perquè no se salva ni el tato. Llavors, alguns exemples de cançons que parlen sobre, que normalitzen, no? La possessió, la gelosia, etc. Per exemple, la cançó de Every Breath You Take, de The Police, no? T'estic vigilant, no pots veure que tu em pertanys, etc. Després, Romeo Santos, no? Com no podia faltar, quan parlem de violència de gènere i amor romàntic, Romeo Santos, Eres mía, mía, mía. Number one. The Beatles, cançó Run for Your Life, comença dient prefereixo veure't morta, petita nena, que veure't amb un altre home. Dios, en sèrio? Després, Taylor Swift, i us he de dir que això em fa mal no fer aquesta reivindicació aquí com a fan de la Taylor Swift, però Taylor Swift té una cançó que es diu Mine, no? Que ja amb el títol podem entendre de què va, i que diu que ets la millor, li diu a una persona, no? Que ets la millor cosa que jo mai he tingut. Llavors, a nivell de pel·lícules, vull destacar una escena i em preguntaràs de quina pel·lícula? De totes, probablement, que és quan hi ha un home que li agrada una dona, no? I llavors veu algú que li sembla competència i de cop va i es peguen, etc. No? Situació en la qual hi ha un total de 0 diferències, no? Amb una tribu de ximpanzés. Total. Però bàsicament és això. Llavors, important, els 3 mites que hem parlat. Com hem vist, al final tots tenim molt arrelat el tema de l'amor romàntic, no? I llavors és important que quan parlem amb les peques i les adolescents el tema de l'amor romàntic no ho fem des del judici, perquè és que al final tots hem picat en aquesta trampa, sinó que ho fem una mica intentant agafar una perspectiva crítica de dir, ei, sabem les músiques que escoltem? Entenem les pel·lis que veiem? Quin és el missatge que ens estan donant? No? I poder analitzar una mica totes aquestes coses perquè almenys si es fa consum d'aquesta música, d'aquestes sèries, pel·lícules, etc., es faci des d'una mirada crítica, no? I sabent que no té per què ser el correcte i que aquestes coses no tenim per què reproduir-les, no? Clar, i per exemple tu, o sigui, en algun moment de la teva vida has sentit aquesta mirada crítica? O sigui, que t'intentaven introduir aquesta mirada crítica? Perquè és difícil. Jo, per exemple, mai, o sigui, a mi mai ningú m'ha dit no, és que l'amor romàntic s'ha de construir una mica, no? Per mi era el millor del món i mai ningú em va dir no, això doncs té les seves aristes i tal. No sé si a tu algú et va dir, o sigui, no sé, això com... Sí, no, clar, a mi el que em passa, suposo que com a tothom, que has crescut veient pel·lis, no? I llavors al final la teva idea, no? Per exemple, quan tu ets petit, jo era petita i t'imagines en un futur, no? Dius, hòstia, jo quan tingui 30 anys tindré una casa que, evidentment mentida, no? Però tindré una casa i tindré una família i tu ja, no? El que t'imagines és estaré amb una parella que serà home, en una relació de 2 persones, no? On serà l'amor de la meva vida i jo em desviuré per ell absolutament i és això, no? I al final jo crec que en aquest aspecte a moltes de nosaltres doncs, la perspectiva feminista ens ha ajudat molt a anar trencant amb aquests mites i que al final algun cop també els hem reproduït, no? Perquè creiem que és això, l'amor. És a dir, creiem, jo creia i moltes persones creiem que l'amor anava d'això, de possessió, que estar gelosa era un signe d'amor, no? Ah, sí, total. I és superperillós, això. Sí, absolutament. Llavors, al final... Doncs això, que ens ho han anat inoculant i és un procés de deconstrucció i per això creiem que, hòstia, en tàndem és un espai on la diferència entre la persona voluntària i la persona que acompanya és molt poc a nivell intergeneracional i és un espai que pot estar molt guai, no?, per compartir referents musicals, de cine, de sèries, etc., i analitzar-les des de la mirada crítica i poder tenir aquesta conversa de, ostres, què és per tu l'amor? L'amor per tu és el que representa en el 100%, el 99,9% de les pel·lis o en el que representen les cançons? O tens una altra mirada o t'agradaria que l'amor per tu fos una altra mirada, no? I poder presentar sobretot diversitat de parelles, de relacions, de maneres de vincular-se, etc. Total. Molt bé, t'agraeixo molt aquesta secció. Moltes gràcies, Clàudia. De res, espero que... En tu sempre aprenem. Gràcies. Només espero que després d'aquesta secció em regaleu el bocata que m'heu promès. Molt bé, perfecte. Vols que cantem Maná junts? No li faré, no faré aquest sacrifici. Molt bé. Doncs moltes gràcies. A vosaltres.
Molt bé, doncs després d'aquestes seccions meravelloses que ens han fet l'Eloi i la Clàudia, ja estem tocant al final. Sí. Què t'han semblat? Com t'has sentit? Ei, molt guai, no? Home, una mica atracada, amb l'Eloi. Jo em vaig revisar tot el teu LinkedIn, l'Eloi tot el teu Twitter, ja. No reconec ni els meus propis tuits, o sigui, estamos muy mal. Sí. Molt bé, doncs això, estem arribant al final, però abans de tot volia presentar-vos un recurs que tenim a l'entitat, que és l'agenda cultural, i és perquè les voluntàries i les mentorades doncs, pugueu fer plans o puguin fer plans i fer això, i fer sortides. Per exemple, si sou de Barcelona, està el Barcelona Districte Cultural, que són espectacles de cinema, de teatre, de dansa i de circ. I estan a tots els centres cívics de la ciutat. Planasso. Hi ha dues obres que tenen molt bona pinta. Una és Winnipeg, la vaig anar a veure l'altre dia, molt guai, i l'altra No és país per a negres. Així que us ho podeu apuntar. I si sou de fora de Barcelona, doncs em sap molt de greu. No, és broma, que em mataran. A Manresa, per exemple, la FEP té col·laboració amb l'associació El Galliner i totes les voluntàries i mentorades poden entrar gratuïtament al cicle de teatre jove, de platea jove. Sí, s'ho han currat. Què més? A Mataró, per exemple, doncs hi ha 4 espais joves amb una programació molt guai, l'Espai Jove Pla d'Ambuet, la Llàntia, el Rocafont del Palau i l'Espai Jove Cerdanyola, que ja fan de tot. És que en els centres culturals i els centres joves s'ho corren bastant. Sí, la veritat que sí. I a Barberà i Badia, per exemple, si és que feu tàndem per allà, doncs teniu l'Espai Jove a la Roma i el Racó, que fan grafitis, fan 1000 coses. Sí. I ja està, això seria tot. Estem arribant al final del tot, ja. Sí, no volem que s'acabi. No. A més que, escolta tu, aquí, com deies tu, no? A saludar. Sí. A saludar a la tècnica inexistent, a la camarògrafa inexistent també. No, però això és veritat, hem de treure pit. I un podcast d'autogestionar. Sí, molt artesanal, com la mentoria, com la FEP, tot molt... No hi ha hagut cap dificultat, tot ha anat sobre rodes. Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies, espero que hagis estat bé aquí a casa teva. M'he passat molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Sí, molt bé. Doncs gràcies, moltes gràcies per escoltar-nos i us esperem a la propera. Gràcies, adeu.